Internacional de la Llengua Materna i des de l'aula d'acollida de la nostra escola, el Beethoven, volem celebrar aquest dia aprofitant que la majoria de tots els que hi som aquí venim de molts països d'arreu del món i tenim l'oportunitat de parlar i poder compartir moltes llengües diferents en què ens identifiquen i ens ajuden a sentir-nos reconeguts i respectats en els nostres orígens i en les nostres identitats lingüístiques. Ara us farem la lectura en veu alta d'un conte que es diu Els músics de Bremen, que ja sabeu que parla sobre l'amistat, doncs l'heu vist tots a la classe. Cadascú de nosaltres es llegirà la seva llengua d'origen o en la llengua del país o ciutat en què ha nascut. Ara anem a presentar els personatges. Hola, em dic Dominica, faré de l'amo de l'Asa en romanès. Hola, em dic Isai i faré de Asa en castellà. Hola, em dic Daniel i també faré Asa en castellà. Hola, em dic Ale i faré el gos en àrab. Hola, em dic Maria, faré amo de gos en àrab. Hola, em dic Jorge i faré el gat en banda. Hola, em dic Adira, faré gai en urdu. Hola, em dic Laura i faré gatrou en anglès. Hola, em dic Shayo i faré lletra 2 en xinès. Hola, em dic Aisha, faré lletra 3 en pashto. Hola, em dic Senji i faré la narradora en català. Hola, em dic Benjun, jo també faré narrador en català. Esperem que us agradi. Hi havia una vegada un ase molt i molt veiet. Mentre va ser jove portava pesades carregues, però amb el pas dels anys es va anar fent gran fins a arribar al punt de no poder treballar com fins ara. No és bon per l'enemic d'un gat a d'amagar. Pobre Asa, ja ni tan sols li donava menjar. El seu amo ja l'estimava com abans. Junts havien passat l'any inoblidables quan era jove. Recordava amb estima quan el seu amo el va portar a un festival que celebrava a Bremen. Hayan se Petrucho en Vine, Mansen. Aquell va ser un día inolvidable para él. Claro que sí. ¿Y por qué no me voy de aquí y me voy a la banda de músicos de Bremen? L'ase es va posar en camí cap a Bremen i en el camí es va trobar amb un gos. Buen día, perro. Tienes una mirada muy triste. ¿Te encuentras bien? صباح الخير يا حمار، أنا قبل الصياد. دايما أذهب وراء الصيد لكن في الأخير تعبت فورا. Que algún día me va a quedar, déjame, no es que la única manera que tenía aquí. No digas... انظر ماذا فعل. الناس يفكرون لا تفعل شيء. الآن نعرف ماذا نفعل. No digas eso, buen amigo. ¿Por qué no te vienes conmigo con nosotros? Yo voy a Bremen para reunirme allí con la banda de música. Perquè musiquilla. I així va ser com l'ase i el gos van marxar junts cap a Bremen. Els dos es van trobar un gat. El pobre ja no podia caçar ratolins. L'ase el va convidar a anar amb ell a Bremen i els tres caminaven contents pel bosc. Més tard es van trobar un gall molt
desgraciat i els quatre van fer junts el camí. Quan el sol es va posar, van buscar un lloc agradable al bosc on poder dormir, però el gall va veure una cabana al bosc. Una luz, ¿estás seguro? Arraetako pelgaba. Al apropar-se van distingir unes veus dins de la cabana. A toast for today's success. Parecen ratones. Ha ha ha, today was a fruitful day. Perquè es veu la cabana era l'amagatall secret d'uns lladres. Madam, ¿muta'akkad min annahum huzuz? Creo que sí. Tienen una cara horrible. أعتقد أحسن أن أذهب من هنا. Ya, pero mirad, qué comida más buena tienen en la mesa. Todo parece delicioso. أعتقد أنك عندك سبب. حقيقة عندي سبيل. Amigos. Llavors va començar a pensar com ho farem per poder aconseguir una mica de menjar. L'Arce va començar a pensar. Ya está. Tengo una magnífica idea. ¿Y la idea se le había ocurrido? Ha ha ha, you fear not. 不，你一看你就想象出那些是鬼。好可爱！Els lladres es van espantar molt de veure les ombres i els crits de l'animal i van sortir corrent de la cabana. Això va permetre als quatre amics gaudir un bon sopar junts. Els lladres tenen moltíssima por i van córrer molt i molt, però els lladres no estaven satisfets. It's amazing. We are thieves and someone has stolen our hiding place. The light is off. Let's see what happens. You go first. Els lladres van anar a poc atemorits a veure què passava, mentre els quatre animals molt cansats però amb la panxa plena dormien plàcidament a la cabana. जमीन सारा यावा वाटप बसलेलं सहा a problem what problem जर कसम from sahat jima yawa ekaka walida fadi burki kurki kakol terbu. I can't believe it Da dera khatarnaka hai khakara.
llavors no va tornar a haver lladres en aquell lloc. Als animals els hi va agradar tant la cabana que van decidir quedar-se allà a viure i entretenir-se tocant música. I van viure feliços per sempre.